Avui, a Aula LH, parlarem del programa Petits Talents Científics. Coneixerem com s'ha desenvolupat aquest programa a les escoles Ernest Lluch i Pere Lliscart. Us oferirem el darrer capítol del Consell Informa, en què els membres del Consell de Nois i Noies faran balanç de les feines que han portat a terme durant el curs. A la secció A Fons, assistirem a la presentació del curtmetratge documental que ha fet l'alumnat del Batxillerat Artístic de l'Institut Bellvitge, en el marc del programa Cinema en Curs. A la secció Aula News sabrem quins han estat els guanyadors de les jornades científiques i us donarem alguns consells pels més petits de cara a la revetlla de Sant Joan. I per acabar, a la secció A mi m'agrada, dos alumnes de l'escola Menéndez Pidal ens recomanaran llibres. Comencem! Benvingudes i benvinguts a Aula LH. Per quart any consecutiu, la Regidoria de Serveis a les Persones ha proposat a les escoles el programa de Petits Talents Científics de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. El programa dona suport al professorat perquè introdueixi a les aules el mètode científic. Fa uns dies les escoles participants van presentar els seus experiments. Avui volem parlar del programa i veure alguns d'aquests experiments. Per començar tenim amb nosaltres a dues professores que han participat en el projecte, que són la Nerea García, de l'escola Ernest Lluch, i la Sara Malià, de l'escola Pere Lliscart. Moltes gràcies a les dues per estar aquí. Primer, entre les dues, explica'm una miqueta, per qui no ho conegui, què és això dels petits talents científics. Bueno, és un programa que comença amb una formació al professorat. És una formació molt interessant perquè, a part de donar-nos conceptes sobre la temàtica que treballarem cada any, ens ajuda a fer un bon projecte científic, que a l'escola estem molt acostumades a fer projectes, però de ciències moltes vegades es compliquen més. Uh-huh. I aquesta formació ens ajuda a dur-lo a terme després amb l'alumnat. Quins són aquests elements que us introdueixen? Què significa treballar per mètode científic? Ens ensenyen una mica que l'alumnat sigui el protagonista del seu aprenentatge, que siguin ells els que experimentant, amb el pensament crític, raonant, es creïn el seu propi coneixement. Nosaltres som com una mena de guia que els anem guiant durant tot el procés, però són ells, mitjançant les propostes que nosaltres els fem, els que van descobrint una mica els conceptes que volem treballar. Les vostres escoles no és el primer any que ho fan, vosaltres ja porteu des del principi, no? Sí, que és el quart o cinquè any. I vosaltres també fa alguns anys, no? Nosaltres portem 3 anys fent-ho. A banda d'aquesta formació inicial, no sé si també és una formació que va acompanyada d'elements, de tècniques, de fer coses... Bueno, la formació també ens ensenyen experiments per després dur-lo a terme i una mica perquè el que volem és que l'alumnat conegui l'entorn que els envolta i els fenòmens que van passant al món, no? Uh-huh. I a la formació ens donen moltes eines, molts experiments per poder després fer-ho a classe. El Petits Talents d'aquest any tenia una temàtica, no? Eren? El sol, la llum i la calor. Llavors, en aquesta formació us van proposar diferents experiments al voltant d'aquest tema, no? Ha coincidit que les dues escoles heu fet el mateix, no? Expliquem una miqueta en què ha consistit aquest experiment. Bueno, a la nostra escola hem participat a diversos cursos i llavors hem tocat els 3 temes perquè ho programem, perquè després al llarg de l'escolaritat tot l'alumnat hagi passat per tots els temes, no? Però nosaltres, en aquest cas 5è, hem fet un projecte del so i volíem saber com és que sentíem el so de l'aula de música, que és la que tenim al costat de la nostra aula, quan a aquella aula estan tocant instruments, perquè tenim el projecte del tàndem i llavors hem fet una mica una barreja, no? De quan estan allà tocant una altra classe, nosaltres a la nostra aula també sentim aquest so. Encara que les portes estiguin tancades. Portes, no? I finestres tancades. Sí. Clar, a l'estiu ho sentim molt, però a l'hivern també ho sentíem. Vosaltres heu fet el mateix també, similar? Sí, nosaltres també hem fet el mateix projecte. Un dia estant a la classe ens vam adonar que la classe del costat tenia la música posada i nosaltres la sentíem bastant fort, tot i tenir les finestres i les portes tancades. Llavors els nens, mitjançant aquesta observació, aquí va començar la nostra experimentació i el nostre projecte. Suposo que com a mètode científic, el primer que feu, no sé, digueu-me si m'equivoco, és fer una hipòtesi. Una hipòtesi abans de començar a estudiar res, a veure què opinen, no? És així? Sí. Quines coses van sortir en aquestes hipòtesis, si us recordeu?
Doncs va sortir el que en la formació ens van dir que sortiria, que això és molt curiós també, no? Que una mica t'avancen el que ells saben que dirà l'alumnat, que això també et dona moltes pistes per després seguir el projecte. I va sortir doncs, que el so passava pels foradets de les portes, que a part l'alumnat era molt graciós perquè t'ho volia demostrar, em deien, veus, si passa un paper, i passant un paper per sota la porta, doncs també passa el so. I les finestres doncs, no tanquen bé, i dèiem, home, la nostra escola és nova, segurament les finestres tanquen bé, però creien que no tancaven bé, o que la paret tenia petits forats per on es filtrava el so. I vosaltres, aquestes hipòtesis inicials? Una mica el mateix, van afegir que el so travessava la paret. Si ells s'imaginaven el so travessant la paret o la porta també. També van comentar que la paret tenia petits forats, que entrava per les escletxes de la porta, bueno, una mica sí, el que ens van avançar la formació. Com després els vostres alumnes ens ensenyaran in situ com han fet aquesta experimentació, deixem pel final el resultat, eh? No fem spoiler, no explicarem quina era la raó de que això passés. Llavors, un cop que fan aquestes hipòtesis inicials, comença a haver-hi experiments, no? A veure si em podeu explicar una miqueta com ho vau treballar. Nosaltres vam començar primer treballant la intensitat del so. Vam comprar un sonòmetre a l'escola i el que fèiem era mesurar la intensitat del so de la sala de música i quina intensitat ens arribava, no? I així ja vam començar a conèixer doncs, com es mesurava el so, amb quina unitat de mesura. I llavors el primer que ens vam adonar, que això més o menys ja ho sabien, era que no ens arriba la mateixa intensitat de la que s'està tocant a la sala de música, no? I aquestes van ser doncs, les primeres investigacions, saber i si arribava a totes les intensitats. Llavors vam veure que si hi havia poc so, doncs no ens arribava, en canvi si hi havia molt, ens arribava més. Vosaltres no sé si també vau fer aquestes mesures o ho va fer de forma diferent? Nosaltres vam començar, sí que vam fer el que comentava, però vam començar una mica diferent, perquè el just a tercer són una mica més petits, llavors explorant una mica les idees prèvies no sabíem ben bé com explicar què era un so o com es produïa un so. Llavors vam començar a experimentar quan es produeix un so, què passa quan es produeix un so. I a partir d'aquí després, bueno, ja us ho explicaran els nens el que va passar i a partir d'aquí vam començar després a experimentar la intensitat i altres factors també. És una forma més valuosa d'introduir la ciència amb els infants? Perquè suposo que és una matèria difícil d'explicar. Explicar el so, bueno, és una cosa que segurament ni quan hi ha batxillerat és fàcil, no? És una forma més senzilla de fer arribar aquests conceptes als infants? Sí, molt més, perquè a part que parteix de la seva pròpia experiència, doncs d'aquesta manera entenen molt més tot el que està passant a través dels experiments, de la investigació, ho entenen molt més, perquè és una cosa que si la fas teòrica, doncs, com la fèiem abans o com a vegades doncs potser ho pot fer alguna escola, és un tema, com dius, molt complicat. Els teus, que encara eren més petits, com ho van viure? Clar, el ser un tema abstracte que ells no poden veure és difícil d'imaginar. Llavors, amb els experiments és el que diem, ho poden veure, ho poden comprovar, i fa que l'aprenentatge sigui més significatiu, perquè és el que diu la Nerea, si expliquem la teoria però no comproven res, allò al final s'acaba oblidant. Però si ells viuen i són part del procés, és molt més significatiu per ells. Perquè, per exemple, quina mena de conceptes vau treballar? Per exemple, que el so es transmet a través d'ones, era una de les coses que treballàveu, quins altres conceptes vau treballar? Bueno, el tema de la vibració, de les ones, que el so no es transmet només per l'aire, no? Que hi ha altres maneres, que després ja us ho explicaran. Sí. I bueno, el tema de la intensitat, dels decibels. Vosaltres també vau arribar sí, a aquests punts. Sí, que el so va en totes direccions, també. Una mica, sí, el mateix. Un cop finalitzat tota aquesta experimentació, després vau fer una presentació final de tots aquests projectes. No sé si també és important això, és a dir, que ells arribin allà i presentin davant d'un auditori què és el que han fet i en què ha consistit l'experiment, no? Explica'm una mica com va anar això, estaven nerviosos, si els hi ha costat... Bueno, estaven nerviosos i nervioses, però bueno, també estan acostumades a l'escola doncs, fer moltes exposicions orals,
però clar, fer-ho davant de no sé quantes escoles devia haver-hi, 3 o 4, i en un lloc com el Barrades, doncs va ser més significatiu, però, i és molt important perquè al final és el que els explicàvem, no? Que totes les investigacions de ciència han de servir per alguna cosa i s'han d'exposar per arribar després a conclusions, no? I la veritat que va anar molt bé també. I els teus, Sara, com estaven els teus? Una mica el mateix, estaven nerviosos i nervioses per pujar-se a l'escenari, perquè com diu la Nerea hi havia molta gent, hi havia molts nens i nenes, però ho van fer molt bé, és una mena de concloure tot el que hem treballat a la classe i de sentir-se protagonistes i de sentir-se científics i científiques, de pujar a l'escenari i explicar tots els coneixements que han adquirit. I ho van viure amb nervis, però molt contents i satisfets a l'acabar. No sé quina és la valoració que feu en general de tot això i si penseu que us agradaria repetir com a tutores el pròxim any fent això, o dieu, uf, millor això que ho faci un altre, que és un esforç molt gran. No sé, com ho veieu vosaltres com a mestres? No, la valoració és molt positiva. Nosaltres ja fa anys que ho fem i ho seguirem fent, perquè és molt positiva per l'alumnat i pel professorat també, perquè et dona moltes estratègies que a nivell de ciències doncs, potser no sabríem com enfocar-ho. No? Tu, Sara? Treballem... Quants anys portes tu fent això? És el meu segon any. La meva escola porta 3, però jo porto 2 anys fent-ho. L'any que ve repetiré segur. Ens ensenyen a explicar continguts que són difícils. El tema del so, com comentem, és un tema que és una mica difícil d'enfocar de cara a l'alumnat. És molta feina, però es viu amb molta energia i estan molt contents els nens i nenes i s'ho passen molt bé i aprenen molt. Doncs Nerea i Sara, moltes gràcies per explicar-nos com heu viscut el projecte Petits Talents Científics. I ara, en uns instants, seran els vostres alumnes els que aquí, en aquest plató, ens expliquin aquests experiments que han fet i que ens desvetllin per què el so travessa parets o portes o aquestes coses. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Doncs ara estem amb els protagonistes dels experiments, que són els alumnes que han participat en els Petits Talents Científics. Tenim a la Ivet i a l'Amir de l'escola Ernest Lluch, ho he dit bé? Sí. I tenim a la Victòria i a la Mariami, que són de l'escola Pere Lliscar. Ho he dit bé també? Sí. Molt bé. I ells ens explicaran doncs, tot això que ja hem parlat abans amb les seves tutores, aquests experiments que han fet relacionats amb el so. Llavors, per començar, vosaltres dues, expliquem una miqueta, havíeu d'estudiar per què el so de la classe del costat se sentia des de la vostra, no? I quin va ser el primer experiment que vau fer? El primer experiment que vam fer sonar molts instruments i d'ahir vam saber que el so és quan un objecte vibra. Vale, com per exemple heu portat un instrument, sí. No? Avui, a veure, quin instrument és aquest? És un triangle. És un triangle. I llavors el triangle... Quan toco el triangle, sí. Noto com el meu dit vibra. Vale. A veure, toca una altra vegada. Que ho sentim bé? Molt bé. A la tele només va veient la imatge, però hem de confiar que tu dius que el teu dit vibra quan toques el triangle, no? Vale. I és la forma de demostrar que el so es produeix quan una cosa vibra. Què més vau estudiar? Quin va ser el segon experiment? El segon experiment que vam fer, ens vam posar a diferents altures i vam comprovar que un objecte... que un so es transmet per totes direccions. Vale, és a dir, us vau posar al voltant de la classe, no? Uns ajupits, els altres de peu... Sí. I vau fer un so. Quin so vau fer? Quin soroll va fer? Doncs que la nostra profe ens parlava. Ai, llavors ho sentíeu des dels diferents llocs. Però potser no ho sentíeu igual des de tots els llocs, o sí? Més o menys sí. Sí? Bueno, això ho veieu tots els dies, perquè a classe la vostra profe parla, no? I vosaltres esteu asseguts en diferents sí. llocs. No? Vale, més experiments, va. Quin és el tercer experiment que vau fer? El tercer... Bueno, aquell altre experiment que m'havies d'explicar tu. Ah, va ser que vam... Ens vam posar la mà al coll sí. i vam notar com la nostra veu vibrava. A veure, ho podem fer tots, ens podem posar aquí la mà. Sí, a veure, podem dir tots. Anem a dir tots. Hola. Ah, hola. Ah. Molt bé, notem la vibració, no? I això per què passa? Per,
perquè les nostres cordes vocals, estan vibrant. I per això produïm la veu, no? Si les nostres cordes vocals no vibressin, no podríem parlar. Molt bé. Algun experiment més voleu explicar? O ja està? Ja està. Ja està, molt bé. Doncs ara passem a la Ivet i a la Mir. Com vau demostrar vosaltres, com vau estudiar el tema de que vosaltres éreu els que teniu la classe de música al costat i llavors quan tocaven ho sentiu a la vostra classe? Sí. I vau fer diferents experiments. A veure, per on començar? Un experiment dels que vam fer va ser que vam agafar una pilota de ping-pong que estava enganxada amb una corda i amb un diapasó picàvem a la taula i la pilota de ping-pong rebota perquè el diapasó fa una vibració. Fa una vibració. Ho pots tornar a fer, a veure, perquè... Molt bé. Veiem que quan apropa el diapasó, després el diapasó va deixant de vibrar i ja no li dona, ja no mou la pilota. Molt bé. Per qui no ho sàpiga, què és un diapasó? A veure si vosaltres m'ho podeu explicar. És com un aparell per afinar els instruments. Sí. Per afinar els instruments, que vibra i sabeu quina nota dona un diapasó? La. Molt la. Bé, un la. Molt bé, doncs ja sabem que el diapasó vibrava i llavors movia la pilota de ping-pong. Quin altre experiment vam fer? A veure, Amir. L'experiment va ser que fèiem, que agafàvem un timbal, sí, i hi havia un bot i amb paper film, sí, i posàvem arròs, llavors... Sí. Molt bé, no sé si s'ha vist o ho tenim... Anem a repetir-ho per comprovar bé que l'arròs que està aquí sobre, veieu que l'arròs vibra i dona saltets? Molt bé, a veure, una miqueta més fort. Molt bé, vale. Això significava, què significa? Aquest que experiment... és una vibració. És una vibració i la vibració es transmet per l'aire i arriba a l'arròs, no? En aquest cas, en el cas del diapasó, ho feien per contacte i aquí les ones per on van? Per l'aire. Per l'aire. Després tenim també aquí uns gots, no cal que els agafem, però expliquem què són aquests gots. Aquests gots són... és un telèfon que passa... Vam descobrir que el so viatja pels sòlids millor que per l'aire. Llavors, amb aquests gots, un agafava i parlava? Sí. I l'altre? Escoltava. Vale. I per on anava el so, llavors? Per la corda. Per la corda d'aquest telèfon, molt bé. I ara això, a veure si em sabeu dir, la vostra mestra ja ho ha explicat abans, eh? Què és això? És un sonòmetre. Un sonòmetre per què serveix? Per veure la intensitat, sí, la intensitat dels instruments o del so. Vale. En què es medeix el so? A veure si ho sabeu. En decibels. En decibels. Això ho heu après aquest curs? Sí. Ho sabíeu abans? No. No. Molt bé. Llavors, amb aquest sonòmetre, què és el que vau mesurar? La intensitat dels instruments, perquè vam fer com... vam posar-nos a un metre de distància amb instruments i vam mesurar la intensitat que hi havia per després mesurar la intensitat que hi ha a l'aula de música. Llavors, què vau descobrir? On era més intens el so? A la classe de música. És a dir, davant de l'instrument, sí, la música tenia una intensitat i després tenia una altra. Em sembla que això que has explicat de que el so es transmet millor pel sòlid que no per l'aire, també vau fer un altre instrument, un altre experiment, algú amb una barana, Amir? Et sona? Sí. El nostre col·le té 5 pisos, llavors un va estar al pis 0 i l'altre al pis 5, el del pis 0 va posar l'orella i el del pis 5 va rascar fluixet i s'escoltava. 5 pisos? Sí. És a dir, que el so es va transmetre per la barana metàl·lica 5 pisos. Sí. Molt bé. Escolta, ara jo crec que ara és el moment d'arribar a la conclusió. Ara ja, amb tot això que m'heu explicat, ja em sabreu dir per què el so de la classe del costat se sentia a la vostra classe. Podeu començar vosaltres, a veure, i després els hi preguntem a ells. Per què era? Perquè les ones travessaven la paret, però no escoltàvem la música, no l'escoltàvem com el mateix com s'estava escoltant. L'escoltàvem més fluixet. Més fluixet, perquè les ones es feien més i més petites i travessava la paret i feien vibrar la paret. Victòria, la paret vibrava? Sí. Si nosaltres, per exemple, posaven la mà,
Sentiríem una miqueta com la paret vibrava. Molt bé. Ho han dit bé elles? Sí. Sí? Sí. És a dir, que com vosaltres dèieu, a través dels sòlids es pot transmetre aquest so. Llavors, era la paret la que transmetia, la que estava transmetent les vibracions? Sí. Sí. Ah, molt bé. Vale, ara ja sabem, ja hem fet, abans no hem fet l'espoiler, li hem dit a les vostres mestres que no ens desvetllessin el resultat final d'aquest experiment, ara ja el sabem. Ara m'agradaria que m'expliquéssiu què ha significat per vosaltres fer aquests experiments. Us ha agradat? Ho heu trobat divertit? Ho heu trobat avorrit? Voleu començar vosaltres? Ho hem trobat molt divertit perquè fer com a experiments va ser com investigar com científics, però petits científics. I a tu, Victòria, et va agradar? Sí, em va agradar, em vaig sentir molt agraïda a les nostres, profes. I ara penseu que ja sabeu alguna cosa nova? Tot això del so abans no ho sabíeu, no? Sí, no. Heu après molt, llavors. Sí, moltíssim. I vosaltres? A tu et va agradar, Ives? Sí, sí, em va agradar. Estaria bé. Sí? I tu? També em va agradar molt. Millor això que fer un altre tipus de classe o...? Sí, això és millor perquè sí, aprens més. M'agrada molt. Doncs Ivet i Amir, i Victòria i Mariami, moltes gràcies als quatre per haver-nos parlat d'aquests experiments científics aquí, per haver-los fet davant de nosaltres. Espero que hagueu après moltes coses i que hi hagi molts altres nens que aprenguin coses del so gràcies a vosaltres. Vale? Gràcies per acompanyar-nos. El Consell de Nois i Noies ha celebrat el plenari de tancament de curs. Els 151 consellers, els 81 de primària i els 70 de secundària, han presentat les conclusions de tota la feina feta. Enguany, els consellers de primària han treballat sobre les tecnologies i les xarxes socials i els de secundària sobre el benestar emocional. Una de les novetats del curs ha estat que els consellers de primària han organitzat un tecnofòrum per conscienciar d'un bon ús de la tecnologia. En aquest primer fòrum de pantalles organitzat pel grup de primària del Consell de Nois i Noies, que s'ha dut a terme a l'equipament i l'edifici municipal de Canarús i a l'escola Patufet Sant Jordi, hi ha hagut una sessió informativa sobre els perills de facilitar dades personals quan fem servir el mòbil. Perquè hi ha persones que no és conscient dels problemes que podrien tenir al publicar la seva localització o el seu número de telèfon. I coses noves que he après és no acceptar les cookies perquè pot ser perillós per tu. També sobre l'ús responsable de les xarxes socials, amb la presència del youtuber de la ciutat, Pablo Llares. I en conclusió jo crec que no està malament estar una estona amb les pantalles, però hem de fer un bon ús i tenir en compte que hi ha gent que és com que el mòbil, només estan en el mòbil i no surten al carrer i encara som molt joves per estar enganxats al mòbil i podem anar al parc o el que sigui. Sí. I sobre robòtica aplicada a la vida quotidiana, amb el tema de fons de l'impacte futur de la intel·ligència artificial. Però si hi ha un punt que el robot està molt, molt, molt avançat, que pot pensar per si mateix, a lo millor si ens substituyen o ens ataquen. Que això passa en pel·lis, eh? Tu què creus que passarà? Això està en mans de l'humà. Depèn com el programin, com l'utilitzen. Hem de ser conscients del que han creat. Una altra de les novetats d'aquest curs del Consell de Primària ha estat l'elaboració d'un manifest adreçat a les famílies i a la ciutat. Aquest manifest conté recomanacions per fer un bon ús dels mòbils i de les pantalles. El manifest s'ha presentat al plenari de tancament del Consell de Nois i Noies. Comencem el manifest. Necessitem que les nostres famílies, professorat i tutors o tutores, ens ensenyin eines per navegar segurs i protegits i ens parlin obertament dels riscos de la tecnologia. També que confiïn en nosaltres més. Que ens ajudin a posar límits al temps que passem amb els aparells. Deixin el mòbil i passin més temps amb nosaltres. Podem jugar a llocs de taula, sortir al carrer, fer sortides
I per últim, que en comptes de dir-nos no juguis amb les pantalles, busquem alternatives. Si no podem estar amb la tablet, el mòbil o el que sigui tot el dia, que els adults juguin més amb nosaltres. I nosaltres, els nens i les nenes, ens comprometem a que les nostres famílies mirin la seguretat del nostre dispositiu i a parlar amb elles si alguna cosa ens preocupa. En les xarxes socials, desconfiar de les persones que no coneixem, no acceptar les sol·licituds d'amistat de persones desconegudes, mai donar-los dades personals ni evitar fotos, especialment de parts del nostre cos. A denunciar els comentaris mal dits. A interessar-nos per altres videojocs que no siguin només els violents. A aprendre a utilitzar les tecnologies per altres coses que no sigui només jugar. Per exemple, per buscar idees, per fer els deures o activitats creatives. A posar un horari tope i fer altres activitats, com jugar amb els germans, els amics i amb la família, anar al carrer o al parc. I finalment... Aquest és el nostre manifest, així que ens agradaria que ho poguéssiu compartir amb tota la ciutat. Els consellers de secundària s'han organitzat en tres grups per tractar el benestar emocional. Un d'aquests grups ha elaborat unes píndoles de vídeos per a les xarxes socials amb consells sobre com afrontar qüestions com el maltractament psicològic, el bullying o els problemes de salut mental. Doncs el tema d'aquest any del Consell de Nois i Noies del nostre grup és el benestar emocional. El que volem fer és que la gent de l'Hospitalet, en específic els joves, no es senti sols. Si tenen algun problema ens poden dir a nosaltres, volem ajudar a que ells puguin combatre els problemes que tinguin. Ens hem reunit una vegada al mes i la idea era crear tres grups i al principi era sobretot fer una pluja d'idees de què creiem que era el que ara mateix ens estava preocupant els joves i les joves, i vam trobar la incertesa cap al futur, el maltracte i les inseguretats. Amb aquests vídeos volem transmetre sobretot que no tenen que tenir por amb la incertesa a l'hora d'escollir quan acaben l'ESO, perquè tenen un munt de possibilitats, de batxillerat, FP, etc. Només que hi ha molta gent que no està informada i per això tenen por, temor i no saben què escollir. Aleshores, el que volem transmetre són aquests sentiments d'acompanyament i a la vegada consells i dir-los una mica el que han de fer. Saben que no estan sols i que tothom ho pot estar patint. Vinga! Com vas? Com vas? Jo no conec casos així, perquè són coses que normalment s'oculten una mica, que és el que volem plasmar als vídeos, justament. I és que la gent pot mostrar-se que està perfectament, però després pot, a casa o quan estan sols, mostrar-se tristos o coses així. I llavors, en aquests vídeos, volem transmetre que, precisament per això, hem de buscar ajuda. Si ets així, pensaràs que no hi ha sortida i que et vols suïcidar o maltractar. Abans de fer-ho, intenta parlar amb algú, perquè potser els hi passa el mateix i us podeu ajudar. Truca al 024. És una línia del Ministeri de Salut i hi ha gent que et pot escoltar. Truca. Gràcies. Un altre dels grups del Consell de Secundària han treballat com buscar a la ciutat diferents espais que ajudin al benestar emocional. Una de les qüestions que han proposat ha sigut uns QR situats a diferents parcs que tenen accés a uns àudios que ens ajuden a relaxar-nos. Com seria un parc on hi trobéssim un codi QR que ens permetés fer una sessió guiada de meditació? Això és el que han imaginat aquest grup de joves estudiants de secundària
Membres del Consell de Nois i Noies, després que a l'inici del curs la salut mental fos considerada un tema cabdal. És posar uns QRs en els que qualsevol persona que hagi passat pel parc els pugui escanejar i amb els seus auriculars i el seu telèfon mòbil poder donar uns espais de pausa a tothom i de viure el present i d'estar millor amb nosaltres mateixos. I si estàs caminando, quizá puedas ver las líneas de la palma de tu mano. Déjate llevar por las sensaciones. Està molt bé el projecte per ajudar a moltes persones i a l'Hospitalet i per fer una ciutat molt millor. Doncs és una eina molt bona per reflexionar sobre la vida i els problemes que pots tenir al dia a dia. Ho havia fet una o dues vegades, però m'ha semblat molt relaxant, ja que era una veu femenina que et transmitia molta confiança. Que en este caso estamos haciendo la prueba en este parque de Hospitalet, pero la idea es llevarlo a los diferentes parques de la ciudad y que la gente pues pueda encontrar ese espacio de paz interior, tenga la edad que tenga. A banda d'aquesta eina digital, aquest grup del Consell de Nois i Noies també apunta que per reforçar la salut mental de la població, a la ciutat caldrien moltes més zones verdes on trobar la calma. És que, clar, a l'Hospitalet hi ha molta gent i crec que no n'hi ha suficients espais verds per meditar. Per exemple, on vivim nosaltres hi ha com molta ciutat i molta gent, però hi ha poques zones verdes i seria important també per poder meditar i tot el que hem comentat. Totes les propostes presentades per als consellers de secundària s'han exposat al plenari de tancament que s'ha celebrat a l'Auditori Barrades. Aquest curs el que hem fet és treballar amb les respostes que ens han donat unes enquestes que va fer la Diputació de Barcelona i amb aquestes respostes hem agafat idees per fer activitats durant el Dia de la Salut Mental que es farà aquí a l'Hospitalet el pròxim octubre. Hem pensat idees pels joves de l'Hospitalet com podien ser tornejos de futbol o de diferents esports o xerrades o diferents activitats que el que fessin és fer que els joves es relacionin més entre ells i deixin les pantalles a un costat durant un cert temps. Però és veritat que sí que les pantalles el que fan és aïllar-nos més a la vida social del nostre voltant més proper, dels nostres amics més propers i això. I sí que potser ens fa apropar més a una persona que tenim molt lluny, però no fa que establim relacions amb les persones que tenim més a prop i amb qui volíem estar més en contacte. I fins aquí el darrer el Consell Informa d'aquest curs. Recordeu que aquest espai i els altres capítols amb informació del Consell de Nois i Noies els podeu trobar a lelehdigital.cat. Fins aviat! Hi ha un barri, és el títol del curtmetratge documental que han preparat els alumnes de Batxillerat Artístic de l'Institut Bellvitge. El curs forma part del programa Cinema en Curs, que cada any ensenya la tècnica cinematogràfica a l'alumnat d'aquest centre. En aquesta ocasió, el documental recull la història del barri a partir de testimonis de dones que fa molts anys que viuen a Bellvitge. Com han explicat elles, durant tot aquest curs hem estat treballant aquest procés creatiu de conèixer un barri, fer una pel·lícula documental, amb aquesta idea potser de fer un projecte més vivencial, on també hi ha uns coneixements tècnics, és evident, treballant amb una càmera professional, però potser la part més important jo crec que és aquesta part vivencial de conèixer gent, de conèixer un barri, que tampoc elles no, en un principi és un barri que no coneixen, perquè com bé diuen venen de d'altres llocs, i aquesta relació de cinema com a eina de coneixement, que ja a vegades és una eina per a conèixer-se a nosaltres i també per a conèixer doncs, el nostre entorn i vincular-nos amb ell. Aquest és el primer bloc que es va construir a Bellvitge.
el bloc de la seda. Per nosaltres és molt especial poder filmar a una de les primeres persones que va venir a viure al barri. A la meva experiència crec que ha sigut primer aprendre una mica més del barri on convivo i després saber-hi la història de dones, molt interessant, i com a, sobretot la història del barri des de la perspectiva de les noies, i també doncs, l'experiència que ha sigut fer una pel·lícula des de ser un documental amb els nous companys de classe, perquè també he après més sobre els meus companys alhora que estava aprenent també la història de Belvitge i doncs una mica més del cine també. Doncs hem après moltíssim sobre el procés de fer pel·lícules, l'ús de càmeres i tot aquest procés tècnic del so també, i sobretot la lluita veïnal de la construcció del barri de Belvitge, que és una cosa que es dona molt per sentat, però és molt important. El barrio estaba medio cen, pues lo estaban El barrio estaba fatal en aquella época, casi no había nada. Todo se ha ido construyendo con mucha lucha vecinal. Había una asociación de vecinos muy trabajadora y la verdad es que nosotras colaboramos bastante en lo que pudimos. Que ha sigut trencar estigmes i trencar prejudicis que teníem sobre aquest barri, perquè jo, ningú de nosaltres vivim aquí, quasi ningú d'aquesta classe viu a Belvitge, i teníem uns prejudicis, algunes coses que teníem instaurades que els hem trencat amb aquest documental. A les adolescents els agrada molt escoltar, tot i que ara nosaltres no veiem aquesta part, no? Tenim també aquesta idea com estereotipada d'un adolescent que està sempre amb el mòbil, però la veritat és que tenen molta sensibilitat, i a la gent gran també li agrada molt explicar i ser escoltada. I llavors, en aquest cas, crec que fan com un vincle com molt fort. Com totes han sigut dones, hem pogut tindre per fi una visió més femenina cap a la construcció d'un Belvitge, cap a un barri que és fet per treballadors, i com elles han pogut lluitar. Pues yo vine a Barcelona que tenía 17 años. Me vine sola, con una familia, hasta llegar aquí. A los 3 meses alquilé una habitación y me traje a mis padres. Entré a trabajar en la Corberó, que está en Esplugas, hasta que me casé. Y esa es mi historia. Hasta que me vine a Belvitge, claro. ¡Bajamos! ¡Subimos los dos! ¡Uno, dos! Bueno, ha sido fantástico, la verdad. Súper fantástico. Lo hemos pasado muy bien, una experiencia nueva, ellos fueron encantadores y hemos sido tal como somos, tal como estamos aquí ahora mismo, igual, pero lo hemos pasado muy bien. Ha sido bonito recordar, que ya no nos acordábamos de aquellas luchas vecinales que habíamos tenido al principio, y ha sido fantástico, la verdad. Yo vengo de un pueblo pequeñito de Córdoba. Entonces la experiencia de llegar aquí a Belvitge y encontrarme con lo que me encontré, pues para mí fue como venir a otro país, a otro mundo. Entonces, pero me encontré con unas personas súper maravillosas que intenté recomponer, aprender y luchar. Me ha gustado mucho porque que cuenten con nosotras, las más antiguas del barrio, para poder explicar lo que hemos explicado, y no todo porque hemos tenido más vivencia, y sobre todo una gente tan joven, tan educada, tan experta, porque eran, sobre todo, se veían profesionales y eran unas niñas. A mí me ha gustado mucho. Yo cuando llegué allí las vi tan educadas, tan bien de todo, es que no tengo calificativo para darle máximo. La cosa especial ha sido que estos chicos preguntaran por ese tiempo. Ese tiempo que hemos vivido, gente del barrio, que hemos luchado mucho, pero que seguimos luchando, ¿eh? O sea, esa fue mi experiencia. Thank you.
uns 500 alumnes d'escoles de la ciutat han après consells per a la revetlla de Sant Joan a partir d'una obra de teatre titulada A foc lent. No portar els petards a la butxaca o fer cas de les recomanacions d'edat dels paquets són algunes de les qüestions que s'han tractat en aquesta representació teatral. En aquest muntatge, A foc lent, que avui han vist infants de 5è i 6è de primària de les escoles Ausias Mar, Pablo Neruda, Joan Maragall, Santa Marta i Busquets i Ponset i del Col·legi Alpes, s'ha explicat, per exemple, com s'han de llançar els petards de forma segura i com hem d'anar vestits a un correfoc. Pues en distància dels petards, quan enxeguis el petard no, amb metxa i no apropis molt la cara al petard. La roba, tenir una roba especial, no, bueno, tampoc així, sinó que tenir una màniga llarga, pantaló llarg i unes sabates bones i com un gorro, no sé què, un barret així d'algodó per protegir el cap. Els petards mai a la butxaca, sinó en una bossa, i mai tornar a encendre un petard que no hagi explotat. També cal tenir en compte que els codis de les capses indiquen edats i distàncies de seguretat. Si es fa revetlla a la terrassa, cal tancar portes i finestres i comprovar que no hi hagi roba estesa. I pel que fa a la pirotècnia, també s'ha d'encendre amb metxa, mai amb encenedor i de forma adient. Amb una metxa i posar un lloc que no estigui al foc, al bosc, ni a prop de persones o roba, perquè no es cremi. Que jo, amb la colla d'amics dels meus pares, tiràvem els petards, els posàvem a una ampolla o alguna cosa d'aquestes i tiràvem els petards. I ara pres que no es pot fer perquè pot passar coses i no volem que passin aquestes coses. Les fogueres de Sant Joan s'han d'encendre amb fusta i mobles vells, mai amb papers, peces de roba i esprais inflamables. I cal que estiguin envoltades de sorra. També s'han donat consells per tractar cremades, rentar bé, tapar amb una gasa i anar a un centre mèdic. I també si ens cau una espurna a l'ull, rentar i, sobretot, mai fregar amb roba de cotó. La nit de Sant Joan és una de les més complicades de l'any pel nombre d'incidències, tot i que no siguin molt greus. Protecció Civil ha activat el hashtag Revetlla Segura, per tal que la que se'n diu nit més màgica de l'any no ens porti disgustos. Les 24enes jornades científiques i tecnològiques han lliurat 15 premis entre els alumnes que van fer l'exposició oral dels 40 treballs seleccionats per la comissió organitzadora d'entre els 72 que s'hi van presentar. Enguany hi han participat 16 centres públics i concertats de l'Hospitalet. El Centre d'Estudis Jaume Balmes i l'Institut Pedraforca han obtingut també reconeixement. La pròxima setmana podrem parlar en l'entrevista d'Aula LH amb alguns dels guanyadors. L'Ingrid Bermúdez ha estat la guanyadora en la categoria tecnològica pel seu treball de recerca centrat en la levitació acústica. Y realmente me sirvió mucho para aprender cómo funciona sobre todo la parte electrónica también del levitador y luego qué hacer cuando te encuentras un experimento y saber qué hacer cuando hay un problema. Todo eso me lo aportó el 3R. La Jana i la Zaira, en canvi, van dedicar el seu últim any de batxillerat a l'estudi dels esmorzars que aprenen els infants. El resultat ha estat mereixedor d'una menció en la categoria d'experimental. Que molts dels esmorzars no són correctes i el fet és perquè els alumnes ens diuen bueno, és que els nostres pares tampoc pensen, o sigui, com són petits, tampoc li donen tanta importància. I al nostre treball volíem remarcar que és important la salut dels joves. Durant la cloenda de la 24a edició de les jornades científiques i tecnològiques, es van repartir 16 premis als millors treballs de recerca en 7 àmbits. I també es va reconèixer la tasca dels tutors per l'acompanyament que fan els alumnes durant tot el procés. Una bona planificació, organització, que cada setmana dediquin un par d'hores a fer-ho, que no ho deixin per al final, i constància.
jo i la majoria de tutors creiem que és molt necessari perquè els hi donen moltes eines. Recerca d'informació, expressió tant oral com escrita, la capacitat de desenvolupar projectes propis, de fer-ho seus. Sorprèn sempre, cada any, hi ha alguna cosa que sorprèn i que dius, ostres, quina profunditat que han treballat aquest tema. Sí, sí, sí que sorprèn. És una de les coses boniques de la nostra professió. Aquestes jornades són una iniciativa de l'Ajuntament per estimular la recerca i reconèixer la tasca del professorat de secundària. Tot el tema de la investigació, de tota la innovació que cal, no?, per continuar transformant i transformant la vida en tots els sentits. I aquesta aposta per aquestes assignatures també i per la visibilitat i l'aposta perquè les dones també vegin aquests estudis perquè tenen capacitat. En aquesta edició s'han presentat 72 treballs de recerca per part de 16 instituts públics i centres concertats a la ciutat. L'escola de futbol Sala SL11, que dirigeix l'entrenador hospitalenc Sergio Lamaña, ha finalitzat la temporada amb molt bones sensacions. Més de 100 nens i nenes han format part d'aquest projecte que la temporada vinent es podria ampliar a causa del seu èxit. Amb una festa al poliesportiu municipal de Sant Feliu, l'escola de futbol Sala SL11 ha posat el punt final a la temporada. Des que es va fundar l'any 2020, no ha parat de créixer, segurament pel seu mètode de treball, que ensenya a gestionar les emocions en les victòries i en les derrotes. Prova d'això és que enguany ha tornat a rebre el Premi als Valors que atorga el Consell Esportiu de l'Hospitalet. Normalmente hay una evolución de septiembre a junio y que cuando ven el niño, incluso los padres te lo dicen, te dicen, hostia, es que antes no pisaba la bola, antes no gestionaba este tipo de emoción, la gestionaba de otra manera. Bueno, dentro de nuestras posibilidades, porque al final los niños están con nosotros dos entrenos que normalmente duran una hora y cuarto, hora y veinte, y luego el partido, intentamos gestionar que, bueno, que viene a hacer una extraescolar, que viene a aprender, que viene a divertirse y que luego les quede una marca. Me ha servido de mucho estar en este equipo y lo recomiendo para todos. Y yo hemos estado jugando una liga y no me esperaba de que íbamos a quedar primeros, porque las demás como que hemos quedado segundos y me ha dado una alegría quedar primeros. Viene mejorado el chute, el pase y el control. Me lo he pasado bien y te lo recomendaría a mi compañero de clase. En el darrer any, l'escola SL11 ha passat de 60 futbolistes a més de 100, tot oferint activitats extraescolars als instituts Can Vilomara, Mercè Rodoreda, Joan Maragall, Torres i Bages i Estel Cambori. 18 estudiants d'auxiliar d'hostaleria han preparat per a les seves famílies un menú especial per celebrar el final de curs. Croquetes de bacallà, broquetes de parmesà o aletes de pollastre amb salsa de soja han estat alguns dels plats que han preparat. Els alumnes del Centre de Formació d'Hostaleria Municipal s'afanyen a emplatar els darrers canapés, cuiden els detalls de la presentació i cap a taula. Per celebrar la fi de curs, els 18 estudiants d'auxiliar d'hoteleria han preparat un dinar per les seves famílies al restaurant del Centre Municipal de Formació i Ocupació de l'Hospitalet. El menú ha estat elaborat i servit pel mateix alumnat per posar en valor el seu aprenentatge durant el curs. Hemos preparado un menú de primero tenemos un poco de pica-pica, basado en croquetas de bacalao, un poco de guacamole, piruletas de parmesano, fricandó de vedella con un poquito de arroz. Y de postre tenemos tarta sacher. Bueno, mi compañera ha hecho las alitas agridulce con soja y eso está muy rico, la verdad. Yo una vez la hice y me gustó bastante. El programa de formació i inserció va començar el desembre i finalitza el 31 de juliol, amb un total de 1.000 hores en què es combina la teoria amb pràctiques a les instal·lacions del CENFO, cuinant i servint menús dos dies a la setmana. Una mica explicar-los el tema d'higiene i salut alimentària i a partir d'aquí doncs, aprendre's a moure per la cuina. Aprendre a servir els aparells, a fer sofregits, a cuinar amb el forn, a la planxa, a fregidora i una mica per poder entrar a qualsevol cuina. El programa de formació i inserció s'adreça a joves d'entre 16 i 21 anys de l'Hospitalet que han abandonat l'educació secundària obligatòria sense obtenir-ne el títol i amb l'objectiu de fomentar que continuïn els estudis amb una formació eminentment pràctica. El que hem intentat és que tornin a retomar aquesta, doncs, bueno, aquesta dinàmica de l'estudi, del coneixement de les matèries i sobretot que vegin
que si s'esforcen, doncs tenen un futur molt prometedor per endavant. A l'acabar la formació, els joves assoleixen el certificat de professionalitat de nivell 1, que els permet accedir a un cicle formatiu de grau mitjà. L'Escola Pau Vila, a la Florida, és un dels centres que desenvolupa un programa tàndem amb l'Escola Municipal de Música Centre de les Arts. Enguany el concert de final de curs és particular, perquè han comptat amb la participació d'alumnes d'ESO i batxillerat de l'Escola IPSE de Barcelona. Així és com va anar. Aquesta setmana els protagonistes de la secció A mi m'agrada són el Jesús i la Mia de l'Escola Menéndez Pidal, que ens recomanen llibres. Hola, bon dia. Em dic Jesús. Tinc 11 anys i sóc de l'Escola Menéndez Pidal, de la classe de 5è B. Avui us presento un llibre que em va encantar molt, que s'anomena Frida McMoon. Un llibre que em va encantar molt per la seva estructura i els seus dibuixos. Se tractava d'una nena que va viatjar al temps amb uns nens del futur i van viatjar sense voler a l'edat de pedra, on era de nit i tenien que anar a dormir. Després, el dia següent van encontrar a uns homes que estaven capturant animals extingits. Em va agradar perquè és molt divertit i molt graciós. Mireu, i si voleu llegir-lo, mireu aquest llibre que és molt interessant. Recomano aquest llibre perquè a tots els meus amics, perquè és molt divertit i molt graciós. Hola, em dic Mia, tinc 11 anys i sóc alumna de 5è B de l'Escola Menéndez Pidal. Aquest llibre es titula Albert Einstein. Explica sobre un ratolí que volia anar com a una fira, però es va passar el temps i va fer una màquina del temps. És molt interessant i divertit. El recomanaria a les persones que li agraden llegir. I fins aquí Aula LH. Recordeu que podeu consultar el programa a la carta a lhdigital.cat.
També podeu tenir més informació a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter i Instagram. El pròxim dimecres parlarem amb alguns dels guanyadors de les jornades científiques i tecnològiques. Coneixerem els treballs de recerca que han presentat i com els han elaborat. I també assistirem a un taller de protecció civil a l'escola Avantis. I a més, us presentarem la maleta científica que ha creat Pessics de Ciència per portar instruments per experiments a les escoles. Us hi esperem. Fins dimecres.